Fuera. Fuera. Así me gusta. La chica, la nuestra pianista, la que cordona toda la tralla. Viene desde Pekín, desde China, que están guanyando de les medalles ara. Desde China, desde Pekín, ni hao, chiquirini! Ahora tots els dits així, no? Més fort, més fort. Fuera, fuera. Molt bé, molt bé, molt bé. Esteu fent-ho molt bé. El xic l'han portat des d'Itàlia. Sempre parla així, menja molt d'espagueti i portant la València passione, fascina. Però no li diuen Juanjo Rivadore, viene desde Roma. Lo esteu clavando. La chica va a nacer en Lituania, en Vilnius, pero no. El día 7 de julio, San Fermín, esteu tots convidats a casa, a Pamplona. Nuestra Navarra se llama Marta Esparza. La pulsera.